Al LibreOffice Calc, en aquesta versió que tenim del 7.4.3.2, explicarem com personalitzar la barra d'eines. Les barres d'eines es visualitzen per aquí. Des del menú Visualitza, barres d'eines, i les que tinc marcades són les que veig aquí dalt. Llavors, per veure qualsevol altra barra d'eines que no tenim, doncs l'hauríem de marcar. Per exemple, dibuix, llavors m'apareix la barra de dibuix aquí sota, visualitza barra d'eines, per exemple, imatge, i m'apareix aquesta barra d'eines d'imatge aquí. I es tracta d'anar inserint les barres d'eines que ens interessin per un moment determinat. L'altra opció és personalitzar aquestes barres d'eines. Des del menú Eines, ja anem aquí a Personalitza, i aquí ens apareix, en aquesta segona pestanya que posa barra d'eines, totes les ordres que podem afegir amb una barra d'eines. Aquí tenim la barra d'eines estàndard, que és aquesta d'aquí, és aquesta d'aquí dalt, i jo puc anar marcant o desmarcant les eines que vull veure. Si clico aquí, m'apareix l'ordre aquí dalt, i si clico aquí, la desmarco i no m'apareix. Normalment, per defecte ja surten les que utilitzem més, però podem anar afegint i traient. Per mostrar o ocultar ordres d'una barra d'eines també podem anar des de la barra d'eines mateix, fem un clic amb el botó dret del ratolí i a baix de tot ens diu botons visibles i és el mateix que hem fet des d'allà. Jo ara aquí podria amagar o mostrar, aquí a baix de tot, botons visibles, totes les icones o totes les ordres que jo vull que se'm mostrin. Les que estan una mica ombrejades són les que tenim en la barra d'eines i les que estan en blanc són les que no tenim. Si jo vaig clicant aquí, puc anar afegint i traient botons. L'altre és que nosaltres podem afegir ordres, que són, aquí tenim totes les ordres disponibles del programa, i, per exemple, si en un moment donat necessito una ordre que necessito freqüentment o veure una ordre que necessito freqüentment, doncs clico aquí. Per exemple, ara jo vull una ordre que em redueixi la pantalla al 50%. Doncs faig un clic aquí, l'afegeixo i se m'afegeix aquí, de manera que jo ara, quan la tinc aquí al costat de plantilles, és aquesta d'aquí, de manera que jo quan clic aquí, la pantalla, si ara ho comprovem, faig un clic aquí i se'm redueix al 50%. Llavors, per veure'n una altra, jo ara aquí vull una que em posi el 100% la pàgina. Així no he d'estar aquí amb el zoom, aquí a la dreta, és una bona opció. Clico aquí, se m'afegeix. Això també ho puc posar per ordre, ho puc posar on jo vulgui, la puc arrossegar cap amunt. A veure, la posarem al costat de l'altra. Tenim aquí. Doncs mira, aquí tenim la del 50% i aquí el 100%. La del 100% és aquesta icona d'aquí, aquesta és la del 50%. Jo li dic insereix, d'acord, ja m'apareix, i en qualsevol moment clico aquí i ja torno a tenir la visualització al 100%. Això es pot fer amb qualsevol ordre que no tenim afegit en aquesta barra d'eines estàndard. També veurem com afegir menús personalitzats i barres d'eines personalitzats. Per personalitzar la barra d'eines podem anar de diverses maneres, des de visualitza, barra d'eines, i a baix de tot ens deixa l'opció de personalitza. Arribem al mateix lloc, si anem aquí a eines, personalitza, o fins i tot des de fent un clic amb el botó dret del ratolí, amb una barra d'eines, aquí baix de tot ens deixa personalitza la barra d'eines. Per afegir barres d'eines és aquesta icona d'aquí. Faig un clic aquí, afegeix, i ara, per exemple, jo en vull una de personalitzada on em posaré unes ordres que faig servir molt freqüentment. Aquí normalment poso el meu nom, fins i tot en majúscules perquè es vegi més, i li dic d'acord. Aquí ho podem desar a tot el llibre o només, o sigui, a tot el programa o justament només en aquest llibre de treball. Llavors, jo, com que normalment ho faig servir a tots
tots els llibres de treball, doncs clico aquí. D'acord. I ara aquí jo puc anar afegint totes les ordres que jo cregui necessàries que faré servir normalment. Per exemple, ara m'interessa doncs, tenir recollides unes quantes ordres per enregistrar macros i així ho tindré directament en una pestanya meva personalitzada. Clico, per exemple, aquesta opció d'aquí per enregistrar, aquesta per aturar, val? I aquesta per executar. Amb aquesta ja en tindria prou i ho tinc centrat en una barra meva. Li dic insereix, no, li dic d'acord i m'apareix aquí dalt la barra d'eines que acabo de crear, val? Que té el meu nom. Les barres d'eines les puc acoplar, ara m'ha quedat acoplada aquí dalt, val? I també les puc treure. Jo ara, per exemple, aquesta d'imatge no l'he d'utilitzar, la trec. Aquesta d'aquí baix tampoc la faré servir i la trec. Val? I aquesta ara la tinc personalitzada. Jo fins i tot puc personalitzar una macro, posar-la aquí a la barra d'eines. Per exemple, tinc una macro que ara crearem els dies de la setmana. Val? Aquí vaig a enregistrar una macro, ara ja està gravant, i vull que una macro que simplement, per anar ràpid, em creï una llista dels dies de la setmana. Aturo l'enregistrament, aquí li posaré el nom de la macro dia setmana, la guardo a les meves macros, ja està bé, aquí, i desa. Jo ara, això ho esborro, i el que faig és anar aquí a les barres d'eines, personalitza, eines, personalitza, i vull que aquesta ordre de macros, aquesta macro que acabo de crear, és aquesta d'aquí, i ara vull que a la meva barra d'eines personalitzada, que abans li he dit el nom de Mar, està aquí, per això he posat en majúscula per trobar-la, doncs que estigui disponible en aquesta barra d'eines que ara ja m'ha aparegut aquí. A més, encara puc personalitzar-ho més, de manera que jo no vull que em surti el nom de la macro aquí, sinó que vull que em surti una icona. Faig un clic amb el botó dret, canvia la icona, i jo, per exemple, vull que aquesta macro doncs, tingui una altra icona fàcil de reconèixer. N'hi ha moltíssimes. Per exemple, aquesta. Li dic d'acord. I ara ja em surt aquesta macro amb aquesta cara. És un exemple senzill, però és perquè veieu que puc posar una icona personalitzada fins i tot a una macro que jo he configurat de manera que en fer clic doncs ara ja m'executi la macro sense haver-li de donar tots els passos per executar una macro. Li dic d'acord i ara només fent clic aquí ja m'executa la macro que era els dies de la setmana. Per eliminar una barra d'eines, tant la puc arrossegar i tancar per aquí, val? Aquí també la puc encastar, val? O bé vaig també a eines, personalitza, i aquí puc dir-li, si jo aquí tenia la meva personalitzada, li dic aquí suprimeix. Val? I ara ja em desapareix aquesta barra d'eines. També puc amagar icones, eines, personalitza, i aquí, com hem dit abans, puc anar traient icones que no faig servir mai, val? Per exemple aquesta, totes les que jo no faig servir normalment, fins i tot les puc moure, i ara, per exemple, m'interessa més tenir aquestes icones de fer i refer més cap a l'esquerra. Doncs això ho puc moure cap amunt, val? I deixar-m'ho aquí al costat de nou, per exemple. Si la tingués repetida, doncs la trauria, i ara ja li dic d'acord, i ara ho tinc aquí a l'esquerra, que és molt més pràctic.
L'Excel té una barra d'eines d'accés ràpid aquí dalt, que està prou bé, i jo aquesta barra d'eines la puc personalitzar. Li puc dir que ara aquí només tinc el botó desfer, refer i desar. I ara aquí, que és el que estic marcats aquí, val? Jo podria posar-los més icones, val? Totes les icones que estiguin aquí, val? I fins i tot podria anar aquí a més ordres. A més ordres podria agafar totes les ordres que tinc disponibles del programa i afegir-les en aquesta barra d'accés ràpid. Però, bueno, normalment això no es fa, d'acord? I normalment aquí deixem les icones que més utilitzem. Aquesta barra la puc mostrar-ho a sota, faig un clic aquí i m'apareix aquí, que moltes vegades ja ens apareix aquí, no sabem massa ben bé què és, o la puc tornar a deixar a dalt. Mostra-ho sobre la franja. Normalment tenim poques ordres, només el de crea, desa i desfés i refés. Val? Tot això normalment ja ho fem directament des dels menús. Per veure més barres d'eines, més pestanyes aquí a l'Excel, anem aquí a fitxer, més, opcions. Aquí ja ho havíem vist abans, barra d'eines d'accés ràpid, però personalitza la franja. Ara veiem que aquí hi ha menús que no els tenim activats. Quan, per exemple, el desenvolupador és molt important a l'hora de crear macros, doncs llavors aquesta pestanya, si no la tenim visible, no la podríem utilitzar. Llavors, des d'aquí es marquen totes les pestanyes i es plega. Aquí tenim totes les pestanyes principals que necessitarem. Llavors, per exemple, igual aquesta no la necessito, aquesta tampoc, d'acord? Però sí que hem de tenir sobretot desenvolupador, dibuix també potser no caldria, però no està de més tenir-la activada. Val? I aquí podem amagar o visualitzar les barres d'eines, les pestanyes disponibles del programa. Val? Jo normalment les deixo totes marcades, li dic d'acord, i ara ja les veig totes. També podem anar des de fitxer més opcions, val? I aquí personalitza la franja, o també des de fent un clic a qualsevol barra d'eines, aquí personalitza la franja. Ens apareix el mateix menú. Des d'aquí veig què conté cada pestanya. Val? Inserció, taules, il·lustracions, etc. Val? Llavors, en un moment donat, podria suprimir un apartat d'aquesta pestanya. D'acord? Normalment no es fa, això. El que sí que està bé és crear una pestanya personalitzada. Jo clico aquí a crear una pestanya, val? Llavors aquí li canvio el nom, li poso Mar, d'acord? I ara ja, quan li dic d'acord, m'apareix aquí dalt la meva pestanya, que ara personalitzaré. Ho puc fer des d'abans, com tenia els menús, ara era només per ensenyar-vos-ho, i llavors aquí, un altre cop, personalitza la franja, i aquí ara jo podria afegir, val? Ara ho tinc plegat, ara ho tinc desplegat, jo podria afegir aquí ordres, això ho puc fer més gran, que es vegi millor, per afegir qualsevol icona que a mi m'interessi, per exemple aquesta és igual, dins d'aquí, dins de crear grup, li dic afegeix, val? I m'apareix ja aquí, dins la meva pestanya personalitzada, aquesta icona. No sé, ara és per fer qualsevol prova, vaig afegint coses, val? I m'apareixen, si ara li dic d'acord, van apareixent les icones dins la meva pestanya personalitzada. Aquestes pestanyes, a més, les podem moure d'ordre. Jo puc posar-la la primera, la última, el que sigui, el que més em convingui. Val? Si la deixo aquí, m'apareixerà després d'inici. Jo li dic d'acord, i ara la tinc aquí després d'inici. Si li dic que la vull al final, d'acord, m'apareix al final. Això cadascú al seu gust. Per exemple, aquí creo una macro, enregistro una macro, que em faci els dies de la setmana només fent un clic. Faig un clic aquí, li dic dia setmana. Va bé posar-los nom perquè si no arriba un moment que quan tens moltes macros ja no saps quines són. Llavors, aquesta seria dia setmana, d'acord?
I ara aquí estan registrant ara, dilluns, val? I jo vull que això, en lloc de fer-ho jo manualment, m'ho faci fent un clic amb un botó, d'acord? Ara dic atura l'enregistrament, me'n vaig a macros, ja el tinc aquí, perfecte. Llavors ara ho esborro. I ara el que vull és que aquesta macro se'm posi en una pestanya d'aquestes, en aquesta pestanya personalitzada. Vaig aquí a personalitzar la franja. En lloc d'ordres, escullo macros. Val? Ja la tinc aquí. Llavors me'n vaig a la meva pestanya macros, dies de la setmana, i l'afegeixo aquí. Val? Ja m'apareix. I dic d'acord. I ara ja, quan jo clico aquí a dia setmana, m'apareixen els dies de setmana i no d'estar escrivint dilluns i arrossegant. És una macro molt senzilla, però perquè veieu que puc fins i tot personalitzar les macros en una barra, en una pestanya, amb uns menús. Fins i tot també podria canviar la icona. Jo faig un botó aquí, botó dret, canvia el nom, no surt canviar la icona, sinó que surt canviar el nom. I jo podria donar-li dies de la setmana aquesta icona de color, podria canviar el nom i canviar-li l'icona. Li dic d'acord, li dic d'acord, i ara, en lloc de tenir-ho amb aquella icona predeterminada, ho tinc amb una icona personalitzada. Per suprimir tota aquesta pestanya, per exemple, ara ja no la vull, clico aquí a personalitzar la franja un altre cop, me'n vaig aquí i directament suprimeix. Em desapareix, d'acord, i ara ja no la tinc. Aquí us he posat unes pàgines de l'Ateneu que expliquen directament, pas a pas, com fer tot el que hem explicat ara. El d'afegir una nova pestanya i crear un botó personalitzat, per exemple, amb una macro.